Senyora Artero. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, abans de començar, volia agrair-li la modificació que ha fet, però segurament aquesta modificació no s'haguera tingut que fer ahir o després ahir, sinó abans de presentar la moció. És a dir, jo penso que aquestes coses han d'estar consensuades claríssimament amb els col·lectius dels que s'està parlant, no? Des de Serveis Socials, des de l'objectiu de la regidoria i de l'Ajuntament respecte a les persones amb Alzheimer sempre ha estat el mateix, no? El de contribuir a aquesta normalització, a aquesta percepció i a la consideració dels mateixos. I per això tractem d'evitar situacions d'exclusió, de rebuig, intentem aconseguir uns entorns amigables i solidaris, no? I tractant de llevar aquestes diferències que pugui haver amb la resta de la societat. Fomentant societats que no siguin excloents i contribuint així a empoderar a aquestes persones i a les seues famílies. En la promoció d'aquestes, no? d'aquests entorns amigables i solidaris amb les persones amb demència, realitzem diverses activitats. Vull dir que no és algo que es faça aleatòriament, sinó que és algo que porta molt de temps treballant-se, des dels tallers de memòria que se realitza des de la Universitat Popular, que serveixen per a fer aquesta detecció molt primerenca i poder derivar al personal sanitari que corresponga, fins a l'última que hem fet, que ha sigut una campanya de sensibilització que justament vam realitzar a Falavall. I l'última de les coses que hem fet ha sigut cedir un espai a les famílies, a l'Associació de Famílies d'Alzheimer de la Vall, per a poder reunir-se, perquè, com vostè mateixa deia, no és una malaltia que passe la persona malalta, sinó que és una malaltia que es viu en família. Hem realitzat aquestes campanyes des de l'entorn veïnal, des del comerç, des del transport públic i fins i tot fins als centres sanitaris que vam traslladar també aquests cartells, aquests vídeos explicatius, etc. I remarque a Falavall perquè pense que en molts casos, quan presenten les mocions, són fruit del desconeixement, no? Perquè, com deia, vostès no s'han reunit a Falavall fins a després, ahir, el dilluns. O sigui que abans de presentar la moció no s'havien reunit per acabar de compartir-la. I ho dic perquè tinc constància d'això. D'una banda, me n'alegre de que presenti aquestes mocions, sempre li dic el mateix, no? I que això li hagi servit per a poder sentar-se i poder parlar i poder conèixer les necessitats reals. I d'altra, entenc que també aquest tipus de mocions no són mocions que redacta des de la Vall, sinó que són mocions que venen de Madrid i que al final acabem presentant a tota Espanya, però, com moltes voltes li he dit, Serveis Socials està obert, té les seues portes obertes per a que puguem vindre, puguem parlar i puguem conèixer quines són les activitats que estem fent i quins són els programes que tenim en marxa. Jo seré breu també, no? I ja li avance que votarem en contra, per una part, perquè en qualsevol moment que AFA la Vall ens ha demanat fer qualsevol activitat d'informació, de qualsevol necessitat que han tingut, ens han trobat a l'Ajuntament al seu costat, però, com deia, també s'ha de fer un pensament des de la humilitat i pensar que des de l'Associació de Famílies d'Alzheimer i des de la residència i els grans professionals que tenen un coneixement segurament molt més ampli de quines són les necessitats reals dels malalts en Alzheimer, del que puguem tenir qualsevol de nosaltres. Ojalà el tinguérem moltíssima més. I segurament les famílies també, perquè són els que coneixen millor a aquestes persones malaltes. D'altra banda, dir-li també que, evidentment, des de Serveis Socials no tenim programes específics per a cadascuna de les necessitats que existissin. És a dir, no tenim un programa específic per a les persones que necessiten ulleres o no tenim un programa específic per a les persones que necessiten audífonos, no? I això no resta importància al que vostès estan dient, el que tenim són unes prestacions econòmiques individuals en les que quan es necessita qualsevol ferramenta per a fer una vida normal, si aquesta persona té una necessitat econòmica, simplement es paga. I s'ha fet fins ara i se continuarà fent. I qualsevol persona que tinga un familiar en Alzheimer, que tinga aquesta necessitat i no tinga una capacitat econòmica per a pagar-ho, es farà també. Per finalitzar, una vegada més, vull pensar que la intenció sempre és bona, senyora Peirat, però com es fan les coses també pense que és realment important, no? I presentar una moció d'aquest tipus sense haver-la consensuat amb el col·lectiu pense que ha estat alguna de les errades que vostès han plasmat en la moció, no?
I sé que no és l'estil de l'Ajuntament fer aquest tipus de coses, no? El presentar mocions sense parlar amb els col·lectius, i espero que des de Vox tampoc es faça. Gràcies, senyora alcaldessa.